S'inicien les obres del nou col·lector d'aigües residuals de Magaluf. L'empresa municipal de serveis ambientals Calvià 2000 ha començat aquesta setmana la primera fase, que es troba en aquest encreuament entre el carrer Blanc i l'avinguda de Solivera. L'objectiu principal és renovar la xarxa de sanejament, substituint els trams que ja no serveixen o que presenten problemes estructurals. L'Ajuntament de Calvià estima que aquestes obres finalitzin el mes de febrer. El pressupost d'inversió per renovar el col·lector d'aigües residuals és de més de 77.000 euros. Els treballs d'execució es dividiran en tres fases per reduir les molèsties als veïnats de Magaluf. Que emmarcat dintre d'una renovació de la xarxa de sanejament, el que estem fent és propiciar que les impulsions de lo que són les aigües residuals passin a no estar a les primeres línies, ja que s'han demostrat que provocaven tota una sèrie d'avaries i de molèsties, lògicament que tenien molt d'impacte en la nostra temporada turística, i per tant aquestes impulsions se facin a altres punts de la xarxa, se renovi una xarxa que està obsoleta perquè no s'ha fet cap intervenció durant molts anys, i per tant provoca precisament que se minimitin les possibilitats d'avaries i de molèsties tant en els veïnats com en els turistes. S'evitaran la contaminació de l'aigua. Hombre, es el mejor momento, hay menos gente de turismo, es cuando hay que hacerla. Sí, está la obra en el verano, creo que le molestan, pero ahora no hay nadie.